Buenas noches, una temporada que comienza, la segunda temporada de Sin Escaleta. Esta noche tenemos con nosotros a Gemma Rodríguez. Ella es terapeuta familiar y de pareja del Servei Pedras. Buenas noches, Gemma. Buenas noches. Y buenas noches, Carlos. Buenas noches, buenas noches. Adelante. Hola, Gemma. Buenas noches. Doncs digue'ns què és el que vens a explicar-nos. Doncs bueno, una mica que coneixeu el servei que oferim des de Pedres, servei de teràpia familiar i de parella, i que conegueu què podem oferir amb aquest servei. Bueno, si voleu em presento, no? Perquè sí, jo soc la que porto aquest projecte, però tenim un equip al darrere, no estic sola. Uh-huh. Soc diplomada en treball social, fa més de 24 anys que treballo amb famílies, i bueno, em vaig decidir fa 5-6 anys, estava fent psicologia i em vaig decidir a poder especialitzar-me en un màster com a terapeuta familiar de parella per poder bueno, donar una mica aquest camí que porto, no? D'experiència, doncs, donar aquest pas, no? D'especialització. I a partir d'aquí, després d'aquest màster tan, no? Que se'ns ha fet una mica doncs, 4 anys, dius, no, sembla que no acabem mai, doncs bueno, molt contenta i va sorgir una mica la idea de crear Pedres a partir d'aquesta finalització del màster. Mm-hmm. Bueno, què és una teràpia familiar? Per qui ho destinaríem? Quins conflictes fan veure que és necessari la intervenció doncs, d'aquest servei, etcètera, etcètera? Explica'm una mica. Jo t'explico perquè nosaltres, que la teràpia és familiar, hi ha molta gent que no coneix, com tu dius, no sap el que és. El nostre model és un model sistèmic, ¿vale? Què vol dir? Doncs que la família s'entén com un sistema, ¿vale? Igual que un cotxe, per exemple, no? Els diferents membres interactuen entre ells, estan connectats com a família i estan ficats en un entorn, no intervenint només amb l'individu, és un model que intervé amb la persona dintre del seu sistema. En aquest cas la família. Llavors, doncs, bueno, aquest tipus de teràpia, que es diu sistèmica per això, no? Dona l'enfoc en què les persones que detecten que hi ha un conflicte, sobretot relacional, o que algun dels membres tenen un malestar, sí? Doncs poden trucar i demanar ajuda. Això no vol dir que hagin de venir tots els membres el mateix dia o el primer dia, tota la família junta, sinó que un cop ens fan la demanda i veiem quina és la necessitat, podem citar, a vegades potser primer venen els pares, ens expliquen, no? Què els hi preocupa del fill en aquest cas, no? I posteriorment anem treballant a nivell relacional i podem anar citant, diguem-ne, amb aquests pares, amb els diferents fills no? I en alguna ocasió doncs, estar tots junts. Aquest seria una mica el procediment o el model de treball amb famílies. Heu notat doncs, que en aquest darrer últim any, amb el tema d'estar tots ficats al mateix domicili, 24 hores al dia, heu notat que s'ha ampliat la demanda del servei o que hi ha més persones doncs, que... Clar, els conflictes familiars, quan més estona estàs relacionant-te amb la teva... Sí. Amb el teu convivent o com, no? És com que salten més espurnes, no? Sí, nosaltres, a veure, aquest projecte va néixer durant el confinament, ja fèiem teràpia abans, ¿vale? I que fa molts anys que ens dediquem a això, però sí que és veritat que va néixer per això, no? Per aquest motiu que dius tu, perquè vèiem que era necessari, o pensàvem que era necessari oferir des de la nostra visió, d'humilitat, però sí, de tants anys treballant en famílies, no? Aquest servei, perquè en moment de confinament ens estaven arribant demandes, no, de famílies doncs que necessitaven suport. ¿Vale? Penseu que la família clar, passa per un moment d'etapes del cicle vital, anem passant per diferents períodes. No? I el confinament, per exemple, amb nens, no? O sigui, la criança amb nens amb un confinament, doncs, ha sigut un moment per moltes famílies difícil de gestionar. No? On conflictes que ja estaven anteriorment, ¿vale? Del dia a dia, amb fills, necessitats, problemes, no angoixes, dificultats, amb aquests espais, com dius tu, de més tancament, que han fet doncs, que aquestes crisis s'agravessin, no? I sorgissin més necessitat de poder atendre a pares i a nens i adolescents. I també a parelles, perquè incloc
el tema parelles, que es un tema doncs, bueno, que también a las noticias ha sortit de que moltes parelles durant el confinament, no, han fet demandes de separació, per això que dius tu, perquè els conflictes estan moltes més hores a casa, s'han pogut agreujar. D'entre tots aquests casos que tu ens comentes, quin és el més, amb el que us heu trobat, no, més en aquests darrers mesos? Sí, jo podria dir que, bueno, posaré algun exemple, no, a adolescents, vale, que han viscut aquest confinament malament, que tenien els seus espais adolescents on podien sortir, quedar amb els amics, on hi havia una dinàmica, no, que s'ha vist trencada i on evidentment les pantalles i a l'estar a casa, no, i bueno, totes aquestes circumstàncies han fet que certs adolescents ho portessin malament, no, i que llavors doncs aquests pares poguessin a demanar ajuda perquè els conflictes a casa han pogut incrementar-se, no, amb el dia a dia, no? Aquest seria un dels exemples. Després et podria dir també bueno, casos, per exemple, de famílies reagrupades, no? Famílies que s'han trobat doncs, que amb el confinament també, abans del confinament potser hi han hagut processos de separació i que les parelles s'han anat a viure, no? Nens que s'han anat a viure en diferents nuclis amb altres nens i que hem hagut de fer una mica un treball d'integració amb aquests nuclis. També com un exemple d'un cas real, diguem-ne, no? Que hem pogut portar, no? I després gent també que, bueno, que ha perdut persones, no? Que han fet un procés potser psicològic, que han fet el seu procés, però que a vegades demanen, un cop ja no tenen una depressió, ja no hi ha un estat, no, clínic, diguem-ne, un acompanyament i un suport, no, amb aquests processos a vegades de molta soledat. I la teràpia familiar també té un enfoc amb aquests acompanyaments en moments d'aquestes situacions de pèrdues. ¿Vale? També és un dels casos que hem pogut portar. Perquè, per exemple, no? A mi se m'acudeix una cosa, i és que imagino que per recórrer precisament doncs, a la teràpia familiar, no, ha d'haver-hi almenys algun membre de la família que digui, ei, això no rutlla, això no va bé, mirem de trobar una solució. Quines són les pautes més comuns amb les que es troba la gent per recórrer aquest pensament i arribar doncs, a tenir que anar doncs, a un terapeuta doncs, a demanar ajut? Nosaltres el que fem és quan la persona... Això funciona molt per boca a boca, o professionals que ens coneixen. Llavors, quan la persona detecta que té una necessitat o té un problema, el que nosaltres oferim és fer una primera visita gratuïta. ¿Vale? Per què? Perquè això és important per poder explorar què li passa si el podem ajudar. Normalment és una persona la que fa la demanda, no et ve tota la família. La persona, moltes vegades són dones, mares o esposes que fan la demanda, i ens truquen. Llavors, a partir d'aquí nosaltres els informem, quedem físicament o online, explorem aquests problemes que dius, no? Quins són aquests problemes, que normalment, ja et dic, són de base relacional, de convivència, de comunicació, no? Tots aquests conflictes que estem dient, que això genera un malestar emocional, no? I això és el que nosaltres podem treballar, aquestes relacions pares-fills, relacions de parella, relacions també amb famílies d'origen, també podríem englobar, no? Conflictes amb pares, no? Sento pare amb els teus propis pares, tot això. Llavors, doncs, a partir d'aquí, aquesta primera entrevista gratuïta, si la persona coneix el servei, li expliquem com treballem i ho accepta no? El que li oferim i entenc que el podem ajudar, és quan els citem per una entrevista, llavors ja els diem, doncs has de venir amb la teva parella o has de venir amb el teu fill. I quina és la conducta més habitual en adolescents i entre parella? Són dues preguntes en una, sí. Gemma. A què et refereixes? Amb quina és la conducta? Vull dir, perquè clar, això ha tingut que haver-hi, doncs imagino que algun canvi de conducta o algun tipus de canvi de relació entre les unitats entre la unitat familiar. Sí. I és això, no? Quina és la conducta més comuna que, per exemple, s'està presentant en adolescents i quina és la conducta més comuna que t'has trobat doncs, en parelles, no? Clar, jo puc parlar des de la meva experiència. No? Nosaltres el que fem és, sempre fem un relat de la història de la persona per entendre com estaven abans i com estan ara. ¿Vale? I que es diu història de vida o història de parella, que fas aquesta narrativa
on la persona explica, no, els seus orígens, vale? I fem un genograma, que un genograma és com un arbre genològic, no? Per entendre el que dius tu, com hem arribat aquí i què ha passat, no? Moltes vegades, a veure, situacions com la de la Covid, clar, estrès, pressió, no? Necessitats econòmiques, no, molta gent que està en ERTEs. Tot això són factors que fan que les persones, no, doncs, a les seves relacions vegin canvis. Està clar, perquè no estem iguals que fa un any, i si ens centrem una mica en el moment actual, contextualitzant les demandes, podríem dir que aquestes conductes, no, un, bueno, doncs un xaval que va, no, que funciona, que va a l'escola de cop, adolescent, que té la seva parella, que té els seus amics, es troba tancat a casa, no, en una situació nova, doncs són petites crisis, i això ja pot generar conductes, doncs, de més violència, no, de més agressivitat, de més tensió, de més conflicte, de malestar, d'aïllament, xavals que es queden a les seves habitacions i surten i mengen, quasi que menjant, no, plat a taula, la tele, i com que es fan micromons, parlant d'adolescents, no? Clar, això als pares potser abans passava un cop a la setmana, però es pot detectar que amb aquests processos s'han agafat uns hàbits, unes rutines que, bueno, que s'han de treballar perquè la família pugui tornar a funcionar. Això que has comentat m'ha recordat al Japó fa 20 anys, quan ens ho miràvem des d'aquí i dèiem, ostres, que tarats estan, que tarats, els japonesos que es tanquen allà i es queden allà. Doncs això ha arribat aquí, no? Sí, bàsicament. Sí, una mica és un exemple d'aquest tipus de dinàmiques familiars que nosaltres treballem per intentar que la pròpia família, amb els seus propis recursos, trobi la solució. És a dir, torni a funcionar com funcionava abans, perquè hi va haver moments que funcionaven. Nosaltres el que rescatem és com ho fèieu abans, què passava, i intentar tornar a l'estat d'equilibri i normalitat, diguem-ne, que ja tenien, perquè les famílies passen, totes passen per cicles, no? I restablir aquests equilibris, moure peces, no? Potser el pare està més absent, està més deprimit, perquè no té feina, la mare agafa un paper més protagonista, es troba més sola, i aquí, no, doncs, al treballar amb tothom, tothom ha de posar de part seva en aquesta teràpia, tothom ha de participar. Jo crec que, no, això, bueno, jo crec, no, això és un mantra que s'escolta molt, no? És, que ho hem parlat alguna vegada, que es diu, no, que si vas a fer teràpies perquè estàs boig. I és, no, intentar trencar aquest tabú, no? És, si vas a fer teràpies perquè alguna cosa ha deixat de funcionar bé, però que no significa que tinguis cap problema mental ni... Com li faries a aquesta gent que és molt reàcia a que algú li faci teràpia perquè pensa que no està boig, com li explicaríem, doncs, que això és beneficiós? Clar, el que tu dius són mites, no? Que és així, són aquests mites que existeixen. O tabús, no? O tabús, que molta gent, pues, és veritat que antigament, no? Passava cada cop, per sort, menys, però encara existeix, no? La por i la resistència que un pot tenir a demanar ajuda, no? Que al cap i a la fi això és demanar ajuda. Jo el que dic, faig una metàfora, dic, a veure, nosaltres quan el cotxe se'ns espatlla, anem al mecànic, no? Vas al mecànic, tal, tal. Si féssim revisions, el cotxe passa a la ITV, fem unes revisions, no? Per mantenir aquest cotxe a punt, no? Jo no entenc la mecànica, però bueno, no? Clar, si amb les famílies tinguéssim aquest, com dius tu, no? Concepte de dir, hem de fer com a família una revisió abans de que les situacions siguin tan cronificades com a vegades ens arriben, seria una forma de prevenir, no? Què oferim nosaltres, aquesta primera consulta gratuïta, que és com podem evitar, clar, aquests tabús, a dir, bueno, veniu, ens truqueu, o sigui, molta accessibilitat, treure aquestes pors. Vens, em veus la cara, ens coneixes, generem vincle, m'expliques què et preocupa. Nosaltres no treballarem res que no ens diguin els clients. Què vol dir? No entrenem en àrees que ells no ens demanin. Potser nosaltres detectem un problema X, però la família no el vol treballar, no està preparat. Treballarem el que tu ens diguis i anirem molt a poc. Treballem per objectius. Per tant, això crec que treu la por, aquest mètode, perquè és un mètode de teràpia. Però dic, tu què necessites? Què vols treballar? Quin objectiu tens? No, doncs jo només vull treballar la relació amb el meu fill, o jo només vull treballar aquest àrea amb la meva parella. Tema econòmic, perquè no ens entenem. Doncs bueno, comencem per aquí. I és veritat que a vegades la família el que fa és, quan acaba aquesta demanda, tornar-te a fer una altra. Però va, ara m'ha agradat perquè hem avançat, anem a l'altra àrea. I això trenca aquests mites de, bueno, de dir, no hi ha d'haver un diagnòstic clínic.
Nosaltres, a més, no som clínics, vull dir, no... Doncs, si us sembla... Jo anava a dir que digués els seus telèfons, el seu contacte, perquè la gent pugui... No? Ah, sí, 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 endavant, endavant. Vale, sí, sí. On poden trobar-te? Quin telèfon? Sí, sí, us dono les nostres dades. Mira, teniu, la pàgina web és www.pedres.es i llavors allà està tota la informació del projecte, els serveis, i el telèfon és el 600-69-8103. I també ens poden escriure un correu sense cap problema per el que dieu vosaltres, per trencar aquests tabús, a info@pedres.es. Vale. Continuem, ¿vale? En el tema de teràpia, petites tasques, explica'ns una mica quins mètodes utilitzes, quins petits exercicis o tips, que es diuen ara, recomanes a la gent perquè pugui fer i, doncs, a poc a poc anar millorant. Mira, nosaltres el model aquest que us dic de teràpia sistèmica i teràpia breu centrada en solucions, sobretot la de teràpia breu centrada en solucions, es basa molt en les capacitats, competències i recursos de l'altre. Què vol dir? Que encara que nosaltres elaborem aquestes tasques que ara us explicaré, sempre entenem que el client té recursos i capacitats per sortir-se'n. Per tant, en la nostra missió no som experts en certes coses, però l'expert és la persona, perquè és l'expert en la seva vida i en la seva família, i la nostra finalitat és empoderar-lo. Per què serveixen aquests exercicis? Doncs nosaltres, a veure, clar, ens veiem cada 15 dies normalment, és una hora de teràpia, quan acabem la teràpia analitzem el que ha sortit, les necessitats, el problema, com està la persona, i el dia següent els enviem un correu electrònic amb aquests petits exercicis que poden fer amb una llibreta que els regalem de pedres i poden anotar, escriure... I anar treballant durant aquests 15 dies que no ens veiem. Què vol dir? Que la teràpia continua. Mm-hmm. Hem fet una hora, hem treballat, però han de fer aquelles pràctiques que els aniran bé, no? Per treballar les relacions i la situació que ells presenten. Sí? Això és interessant. Clar, és veritat que les famílies a vegades em diuen és que clar, hem de treballar molt, no? És voluntari, no estem al col·le, però és una proposta per fer la teràpia més breu. Perquè de fet aquest model es diu teràpia breve, centrada en solucions. Què vol dir? Que al màxim són 10 sessions. Si fem aquesta feina, treballem, no? I entre tots participem, el client sempre normalment valora que hi ha un avenç. Aquestes 10 sessions que són una per setmana, tres per setmana... Cada 15 dies. Sí, cada 15 dies. 10, diem com a màxim, com diu el model. A vegades amb 5, l'objectiu pel que venen s'ha assolit. Això no vol dir que vulguin treballar un altre objectiu. ¿Vale? Tasques que posem, per exemple, una tasca que a mi m'agrada molt és fixa't en el que sí que funciona a la teva família, ¿vale? I anota-ho, el que sí funciona. Perquè a vegades ens passa que ens centrem sempre en el que no va bé. ¿Vale? Llavors, intentem rescatar el que sí que va bé. Intentem no parlar sempre del problema, sinó pensar en el present i en el futur i en aquelles coses que la família està fent bé. Llavors, el que va bé ho hem de repetir, ho hem de potenciar, que es diu hacer más de lo mismo. Sí. Llavors, intentem que aquelles famílies que en certes àrees estan molt preservades i van molt bé, facin més d'allò. I amb l'adolescent, amb la parella, amb el fill petit, no? I és una tasca que la veritat és que és maca perquè les famílies queden com o què? No? Com que em dius que digui el que funciona i el que va bé? Trenca una mica esquemes, no? Perquè la gent ve amb el problema. Però no només hem de centrar-nos en això, sinó en quines coses estan funcionant. No sé si voleu alguna tasca més. Per exemple, no sé, se m'acudeix. Sí. Que has parlat abans, pares-fills. Sí, no? Sí. Per exemple, el pare que ve o el fill que ve, perquè això indistintament pot sol·licitar-ho un o altre. Què sol passar normalment? Quin és el problema que sol hi haver-hi entre pares i fills normalment? I un petit truco perquè això doncs comenci a canviar. Per exemple, les famílies que funcionen i que de cop i volta doncs cadascú dintre de la família comença a aïllar-se i quin petit consell li donaríem perquè es retornessin a trobar. Vale. Petits consells. Sí, sí.
A veure, jo, per exemple, el tema pares-fills, el que, quan, clar, cada situació és diferent, és sí. més difícil. Però, bueno, a nivell general, els demano sempre què han intentat abans perquè estiguin bé, què han fet abans de venir a teràpia, ¿vale? Quines coses han fet abans, perquè a vegades hi ha gent que ha provat moltes coses i hi ha gent que no ha provat res, no? No és el mateix venir a teràpia una primera vegada que havia estat de psicòlegs, psiquiatres i tractaments i internaments, que també hem tingut nanos, no? Amb situacions greus, no? Aquesta és la primera pregunta. Què heu fet abans per solucionar la situació entre pare i fill? I a partir d'aquí, intentar veure, no? A quines mancances hi ha en aquesta relació. A vegades em puc trobar pares i fills doncs, que no comparteixen coses junts, si és el cas, doncs els hi poso la tasca de que un cop a la setmana facin algú junts. Ells dos sols. Vale? Per què? Pues per fomentar la comunicació, el vincle, que s'expliquin coses, no? Potenciar confiança, bueno, totes aquestes coses que a vegades se'ns passen, no? Perquè fem coses en família i a vegades hi ha nanos doncs, que per lo que sigui, no? Doncs, bueno, necessiten més aquest espai i en teràpia intentem promoure aquests espais. O un altre que m'agrada molt és, per exemple, que el pare li escrigui una carta al fill. Vale? Què vol dir? Doncs que a vegades ens costa expressar les nostres emocions o dir el que realment sentim. També el bo, no? Doncs dir t'estimo, dir doncs, si hi ha aquesta dificultat i es detecta que és un pare o una mare que li costa expressar al fill, perquè a vegades es centra només en el que fa malament. Clar, i ens centrem en el símptoma, és que no pares, és que és molt mogut, és que... No? Llavors intentar rescatar aquella part del fill que és maca, que funciona, no? Que, bueno, que li fa sentir bé i bueno, diria, doncs, potser una tasca és que el pare li faci una carta des del cor al seu fill. Podria ser una, per exemple, en aquest cas que em diu relacions pares-fills, o peticions mútues, que es demanin coses. A veure, tu, no, Carlos, que és el fill, sí. Què li demanaries al teu pare? Pa, pa, pa. I tu, no, pare, què li demanaries al teu fill? I fem peticions mútues i es demanen alguna cosa i allò ho han de fer durant aquests 15 dies. Doncs m'agradaria anar a un restaurant amb el meu pare. I llavors el pare diu, doncs m'agradaria que a casa estiguessis més tranquil. M'ho invento. Sí. I això seria un treball molt maco doncs, que en aquests 15 dies fan i quan venen a la teràpia ens diuen com ha anat. Aquesta petició que s'han fet mútuament, si l'han complert, no l'han complert, etcètera. Això amb el primer cas que m'has demanat, Carles. I després amb el tema d'aïllament m'has fet una segona pregunta, no? De que les famílies normalment és com que, per exemple, en aquests últims anys, no? Doncs que abans sí que, o per exemple, jo ho he vist a la meva pròpia casa, no? Dinàvem, sopàvem tots junts i cada vegada això és com que es va perdent. Per què? Perquè un arriba de treballar més tard que els altres, perquè estem amb el mòbil, perquè estem amb la tele, perquè estem amb no sé què. I és, no sé, jo he escoltat moltes vegades això de posar-se com a finalitat un dia a la setmana o dos dies a la setmana apagar teles i dinar tots junts, o esmorzar tots junts, o sopar tots junts. Sí, sí. Sí, això és veritat, perquè estem en un món cada cop més global, més individualitzat i més... A vegades pensem en les necessitats individuals i no en les necessitats familiars. Des de teràpia s'intenta donar un gir perquè la persona vegi que l'altre necessita altres coses. I això a la teràpia és molt important perquè si estem tots allà, treballem, escolta, és que el teu pare demana o la teva mare demana que puguis participar més amb els sopars, amb els dinars, i és una petició que el pare li pot fer a la mare i el fill li fa una altra. I bueno, venga, vamos aquí a negociar, perquè és veritat que estem, no, allò, amb dinàmiques, canviant dinàmiques, a vegades amb els nanos cal negociar, no? I cal, bueno, reforçar, no? Però sí, estic d'acord amb tu, no aïllar-nos, no entrar en dinàmiques individuals, una família no és uno más uno, no? Vull dir, som tots, no? I és com l'efecte dominó, si cau un, pom, cauen tots, llavors això és el que treballem, no? I si tots estem bé... I hem de fer tots per estar bé. Llavors, és molt important doncs, que la persona que està aïllant prengui consciència que és necessari generar espais, sopars, dinars, i pactar-ho. Potser no ha de ser cada dia. Això la família, nosaltres mai donem receptes màgiques. És la família que ha de crear tots conjuntament aquest pacte de com a família ens va bé per horaris, doncs que tres dies a la setmana estem tots junts, o al cap de setmana sí o sí, no? Ens anem i fem, no sé, una calçotada...
ens anem de restaurant, etc. Per exemple, crec que era durant la pausa que deies que hi havia molt, un índex molt baix d'abandonament d'aquest tipus de teràpies. Mm-hmm. Per què? Quin és què té això que no té, per exemple, una altra forma de treballar? Clar, jo sempre dic que no hi ha fórmules ni millors ni pitjors. Jo sempre soc molt respectuosa amb altres models, com ja et dic, hi ha psicòlegs clínics, cadascú té el seu àmbit. La teràpia familiar n'és una, però sí que nosaltres, des del màster, sempre ens han dit, i ho hem estudiat, que com primer treballem amb la demanda de la família, el que ell vol canviar. Mm. Això és important perquè no vas més enllà, encara que a vegades rascaries més, però tens aquest punt de bueno, vas com una mica de dir, vaig darrere la família. Ell va per davant, no? Llavors això dona que la família tingui el seu ritme i el seu temps i no forcem més del que es pot. Això és el primer. Després, que si ens centrem en el model de teràpia breu, com que he dit que màxim són 10 sessions, clar, l'índex d'abandonament és més baix perquè són teràpies curtes. Mm-hmm. Si comptem que cada 15 dies ens veiem, que no és cada setmana, val? I que en general aquests objectius amb aquesta feina es valora que es pot, no, millorar, doncs sí que és veritat que bueno, la gent participa molt, és una teràpia molt motivadora. Què vol dir? Que no, la persona no està asseguda escoltant, sinó que ell és el protagonista, és el que participa, ve amb el seu fill, que això també, no, als pares els agrada molt venir amb els nens, veure els nens com veuen a la seva família, no? Mm-hmm. O sigui, és molt participativa i el protagonisme és de la persona, mm-hmm. Crec jo, tal com jo ho veig, mm-hmm. Ufo, tal com jo ho enfoco. I això dona lloc entre que és breu, que poden participar tots, que tots s'impliquen i que tots veuen millores. Mm-hmm. Perquè clar, si el teu fill està malament i millora, tu també millores. O sigui, la teva parella està malament i millora, o sigui, és un efecte. Si hi ha una peça a l'engranatge que no funciona, doncs no pot funcionar bé tot l'engranatge, no? Seria això, no? Això. Mira, Gemma, hi ha una qüestió que, bueno, que tu ja, de fet, ens vas fer arribar, no? Que, bueno, doncs, aquesta teràpia, amb aquest mètode, doncs també treballeu el que és el dol, el que podria ser diferents i moltes causes, com és la convivència doncs, a casa, bàsicament, que és el que estem parlant. Aquests pares, per exemple, que han perdut la seva autoritat davant del fill, com acompanyar també doncs, aquell familiar doncs, que cada vegada es fa més gran i també doncs, causa un estrès, no? Doncs o un malalt. No? Aquesta metodologia ens vas fer arribar que es basava també en la narrativa, en rituals, en escultures, genogrames. Hi ha algun truc, per exemple, específic que tu ens puguis doncs, dir a una problemàtica, què sé jo, per exemple, doncs, algun mètode que en un moment donat ens faci doncs, poder resetejar o canviar el xip davant d'alguna situació? Sí, jo posaré exemples. ¿Vale? Per exemple, el tema de les cartes, com t'he dit, per treballar el tema emocional. Uh-huh. ¿Vale? Quan hi ha persones que no expressen, que els costa escriure la llibreta, explicar cada dia el que ens passa, és una tècnica per treballar emocions, tant uh-huh. pares com fills, ¿vale? A abocar. I a vegades escrivint a la gent li ajuda. I això, si li poses com a tasca, vol dir, ui, tinc aquesta tasca. S'obliguen. Uh-huh. No? Seria una possible tècnica per expressar i abocar el que està passant i el que està sentint. ¿Vale? Després treballar-ho a teràpia. Les escultures, per posar-vos un exemple, no? Les escultures és doncs, bueno, com en un moment de molta tensió i de distància la família físicament es col·loca. Llavors els hi proposem que facin una escultura, que vol dir que el seu cos és una peça i la família es posa tota junta, no? I llavors, bueno, veure si s'abracen, si no s'abracen, com es col·loquen, i que ells vegin com a família com s'han col·locat i què està passant. Llavors això també, visualment, mm-hmm. és com un diagnòstic que fa que la família diu, ostres, no, el meu fill està a l'altra punta i jo estic allunyat de la meva parella i el petit el tinc aquí a sobre. I bueno, són fotografies que a la família els serveix molt per veure's ells, no? Mm-hmm. Com estan, no? Llavors, molt visual, diguem-ne. Mm-hmm. En pedres treballem amb els nens els genogrames, que és molt interessant, que és un genograma, doncs, jo agafo, amb pares ho fem en paper, mm-hmm. vale? Per treballar la teva història de vida, avis, no? Besavis,
y las relaciones, ya nens agafem, con que el proyecto es diu Pedres, un conjunt de pedres a riu, las tirem en una moqueta, y llavors els nens col·loquen aquestes pedres i parlen, cada pedra és un membre de la família, i parlen de la seva família a través d'aquestes pedres. Aquesta és mi mama, i com és la teva mare? No? I això també és una tècnica que diríem que ajuda a relatar el teu malestar, la teva història, el que et preocupa, no? I com tu et situes davant d'aquesta família. I també és molt visual, i per nens també és algú, i els pares ho poden veure, eh? Hola, mira, i això tal, i, bueno, és molt, molt simbòlic. És que fora de micro ens has explicat una que m'ha semblat molt bona. I, ostres, aquesta sí que m'agradaria que l'audiència doncs, la conegués, si hi ha una gran majoria de gent doncs, que no la coneix. M'ha semblat molt bona aquesta abans d'anar-se'n a dormir. Sí, és una tècnica de la teràpia breu centrada en solucions, perquè també la gent pugui entendre. És, tu te'n vas a dormir, no? Per la nit us aneu a dormir, imagineu-vos que teniu molta son, que us ve molta son, us aneu a dormir, i durant aquest son el problema desapareix i no hi ha problema. Mm-hmm. Sí? Així de fàcil? Així de fàcil. Desapareix mentre dormim, s'evapora i es diu que hi ha hagut un miracle, perquè és així, un miracle, que un problema d'un dia per l'altre desaparegui. I llavors quan t'aixeques aquell problema no existeix, perquè tu has vingut a la teràpia amb un problema. No existeix, no? Llavors, bueno, què passaria? No? La teva, com seria la teva vida sense el problema? Com sabries que no està el problema? Llavors les persones el que han de fer és anotar. Imaginar-se que el problema no existeix, que això ja és un exercici mental molt important, aixecar-se pensant que la seva vida ha desaparegut el problema i escriure sobre això, després ens ho expliquen. Com t'has sentit, qui ha notat que, no, que el problema no existeix? Llavors tu fas realment aquell dia, fas com si fos un teatre, no? De que el problema no està a la teva vida, llavors actues diferent. Veus les coses diferents. O sigui, obligues a la persona a que es tregui del cap allò per unes hores i pugui analitzar com se sentiria si allò no passés. És interessant, és una tècnica. És un mini reset parcial, no? Sí. Doncs, si us sembla, ens recordes, Gemma, on et podem trobar? Sí, o com es pot contactar amb tu? Sí, el contacte, el podeu contactar a través de la pàgina web, www.pedres.es, que allà teniu un formulari que es pot omplir, es pot enviar, a info@pedres.es, al telèfon 600-69-8103, i després no us he dit Instagram, Pedres Teràpies. Doncs, Gemma, quan algú... Quina és l'experiència? No sé. La gent que ha passat per Pedres en aquests mesos, com ha acabat? Com ha sortit? Ha sortit dient això m'ha servit? No sé. Quina és l'experiència de la gent que ha passat per allà? Doncs mira, jo us explicaré una mica la visió que tenim, no? A global. Nosaltres, per saber com els ha servit, cada sessió avaluem els resultats. Què vol dir? Utilitzem una escala i diem, escolta'm, com estàs el primer dia? Diu, estic en un 0. El 0 al 10, eh? Estic a un 0. ¿Vale? I cada sessió es preguntem en quina puntuació estan. ¿Vale? Nens, pares, tal, tal, tal. Llavors, anem escalant. No? Normalment anem escalant. Això ens serveix per la teva pregunta, com dius, per anar avaluant on estàvem quan vas venir a teràpia i on estem i quan hem d'acabar. No? Per tant, tenim aquestes valoracions escrites, no? De les famílies recollides, i les valoracions són positives. Sempre està havent una escala d'avançament, no? D'objectius, hi ha qui ho fa més ràpid, hi ha qui ho fa més poc a poc, però en general la valoració és positiva. I després d'acabar el tractament, també els oferim una valoració, no? De què t'ha servit la teràpia, en què t'ha ajudat. Clar, nosaltres ens prestem com un servei això, no? Molt accessible, molt proper, ens poden trucar, ens poden enviar correus, o sigui, estem molt a prop de la persona. Dediquem molt de temps, és veritat, perquè no és l'hora de teràpia, és molt més, i això ho valoren molt. El fer una trucada, aquest cap de setmana el meu fill no sé què, m'ha passat tal cosa, doncs aquest contacte, aquesta comunicació, de saber que tens algú darrere acompanyant-te, els usuaris, no, els clients, les famílies, els adolescents, valoren que és, no, bueno, és
algú aquest mes a mes, no? Important per ells i ho valoren com a positiu. Per què és tan important fer un reset? Diguem, per què és tan important fer teràpies quan hi ha un petit problema o una petita transformació de la realitat que no és a la que hauria d'haver-hi? Per què és tan important? Clar, és important perquè no val la pena arrossegar problemes, no? Jo els dic que tots tenim motxilles amb pedres, que poso aquesta metàfora, tant amb nens com amb pares, i clar, aquesta motxilla, si no traiem pedres, arribem als 80 anys i potser no podem ni caminar, no? Per dir-ho metafòricament. Per tant, si podem anar traient aquelles pedres, no?, del camí, no?, que se'ns van ficant a nivell d'història, resolent temes relacionals, conflictes, malestars familiars, estarem més lleugers, caminarem millor, viurem millor, tindrem més qualitat de vida, no?, i emocionalment estarem més sants. I podrem cuidar millor dels nostres fills i de la nostra família, no? En resum seria una mica això. Mm-hmm. Doncs, diguem, per exemple, jo, ara que hem escoltat l'entrevista, on trobar a la Gemma? On la podem trobar? Quin telèfon? Perquè la gent ja pugui agafar paper i bolígraf i apuntar al teu telèfon. Doncs sí, em poden trucar al 600-69-8103, sense cap problema, si no els agafo el telèfon, doncs deixen missatge i envia també un WhatsApp si necessiten, o per correu electrònic també, com he dit, info@pedres.es. Consultes gratuïtes, cap problema, necessitats, vull tot això, estem oberts a escoltar-vos i atendre-us. Doncs si vols acabar amb algun tipus de reflexió a les famílies... O també, quin creus que és el que diferencia la teràpia pedres doncs amb altres teràpies que, per exemple, doncs, són més comuns, no? O ens podem trobar doncs, d'una manera més comú, clar. Bueno, doncs que són familiars, que engloben a tothom, com us he dit, que estan centrades en objectius, en fites, que les fites les marca la persona, que ens centrem amb les capacitats de l'altre, pensem que l'altre té capacitat, que no són... es poden complementar amb altres tractaments, no són incompatibles, nosaltres treballem amb sistema, que vol dir que ens coordinem amb altres professionals. Tu pots fer una teràpia familiar i estar fent un altre tipus de procés. Uh-huh. Vull dir, i nosaltres acceptem, no veiem incompatible, vale? Uh-huh. Venir amb el teu fill tal, i que pugui anar al logopeda, o que pugui fer algun altre tipus de tractament específic, o que pugui tenir un problema psiquiàtric i hagi de medicar-se. Vale? Uh-huh. O sigui, és un enfoc molt integrador, molt global, i respectem molt les altres disciplines i el que aporta, doncs, que, bueno, clar, el fet de venir la família o venir la parella no és com anar tu sol, no? La visió és més àmplia. Diguem-ne que llavors entenc també que si vosaltres detecteu doncs, algun cas que sigui doncs, més greu, doncs també doncs, doneu la derivació, no? Imagino, clínica sí, sí. D'aquella persona. Sí, està claríssim. Per això amb la primera entrevista gratuïta els diem si els podem ajudar o no els podem ajudar, perquè poden venir demandes que no siguin del nostre abast. Mm-hmm. I en això som molt clars. Mm-hmm. No farem coses que no ens veiem o que no ens toca o que no tenim competència. Mm-hmm. Estem acreditats com a terapeutes per la FEAP, per treballar tot el tema relacional, i sí, clar, la xarxa de serveis públics està allà i evidentment derivem casos i ens coordinem i si detectem situacions, doncs també. Vull dir, els pares o parelles o individus les assessorem. Durant aquests anys que tens de professió en aquest àmbit, en els darrers anys s'ha vist un increment de conflictes familiars, de persones doncs, que necessitin aquest ajut de teràpia, o és una cosa que és lineal i que bàsicament doncs, en aquests, jo que sé, posar-te aquests darrers 5 anys, no? Doncs és una cosa doncs, que es manté lineal, si hi ha hagut temporades en les que sí que hi ha unes pujades brutals, més demanda, baixades... Com ens trobem en aquests darrers 5 anys? Clar, jo t'explico, jo vaig començar fa 25 anys a Sant Cosme amb gitanos, a les 801 que es deien, uh-huh. I en aquella època, bueno, la teràpia familiar jo no la coneixia, ¿vale? Uh-huh. Sí que existia perquè fa molts anys que funciona, és veritat, no? Però amb aquests 24 anys d'experiència, que he treballat en diferents sectors de l'administració pública, encara hi treballo a l'administració pública, és cert
que cada cop hi ha més serveis que ofereixen teràpia familiar de parella. Llavors, clar, ens hem de preguntar si cada cop hi ha més serveis, evidentment vol dir que hi ha més demanda. Hi ha més demanda. Vale, amb infància amb risc, bueno, amb adolescents, cada cop doncs aquest model integrador i sistèmic doncs s'està utilitzant més. Però això a què apunta? A que en un moment donat doncs les persones s'han tret aquest tabú del que parlàvem abans i llavors ja fa la passa doncs a anar-hi, no, a la teràpia, o és perquè d'alguna manera la societat està cada vegada doncs més pressionada o més tensionada i això també pot generar doncs que hi hagin més casos? No ho sé, és una pregunta que se m'acaba d'acudir i dic, mira, li diré a Gemma, aprofitarem. Bueno, jo el que des de la meva experiència, no, amb els diferents àmbits que he treballat a la Generalitat i altres administracions, el que puc dir és que, bueno, l'estil de vida que tenim, no, l'estrès, la pèrdua a vegades de referents, no? Hi ha famílies que són molt aglutinades i que tenen molta xarxa, tenen molt suport, però hem de pensar que hi ha un col·lectiu important de persones que a vegades venen soles, que no tenen xarxa, que tenen dificultats econòmiques, laborals, això, no? En èpoques de crisi com ara, evidentment, què fa? Doncs afecta la salut emocional, la salut relacional i les famílies, i per això entenc que sí, que hi ha un creixement de demanda i que s'està impulsant cada cop aquests tractaments familiars. Bueno, doncs el missatge també doncs és que hi ha solució, que si hi ha algun mal a casa, hi ha algun problema familiar, hi ha alguna tensió, hi ha aquell familiar que el trobem que està trist, que ha canviat el seu comportament o el seu hàbit, que hi ha solucions, que una teràpia precisament doncs és una bona solució doncs a trobar aquesta solució, no? Doncs, si us sembla, on has dit, perdona, Gemma, on podíem trobar-te? Ah, sí, a 3w.pedres.es, sí. Al 600-69-8103. Val, doncs ha estat un plaer, Gemma, tenir-te aquesta nit aquí amb nosaltres. Moltes gràcies, encantada. I nosaltres, doncs, Carlos, volvemos la setmana que viene. La setmana vinent aquí. Muy bien, pues buenas noches. Gracias, os dejamos... Gemma. Merci, Gemma. Merci per tot.